bona tarda, Pericos. Benvinguts aquí un cop més a la grada ràdio. Avui una mica diferent al nostre escenari perquè hem vingut aquí a la Dani Jarque. Hem vingut a la Dani Jarque per entrevistar a un dels nostres jugadors, a José Grajera. Encara no el tenim aquí, però sí que tenim tota la taula ben col·locada eh, en aquesta pantalla triple que ens ha preparat el Santi Barrantes. Eh, us veig amb diferents... Per exemple, el Jordi el veig molt lluny, Eh, jo estic mitjà i vosaltres, dos noies, deu, però en plan close-up, eh? Mol, molt a prop. Massa Primeríssim primer tot, pla. Eh? A veure, sí, Jordi, tira un poquit per davant, així ah, sí, estàs més centradito. Encara no ha vingut eh, el senyor Grajera, així que has d'ocupar tu la pantalla. Noies, vosaltres no podeu tirar cap... És que m'espanteu. Així, tan, que, tan de prop... Aviam, jo direm sé que soc lletja, però i tampoc no cal que ho diguis que, així. Si tirem més saltar. enrere, ens botem sobre el moble. És que saps què passa? Desmuntem Anem això. Anem a explicar que avui no ens hem posat al lloc habitual, que allà tenim espai de sobre, que tenim la pissarra aquella, que a vegades fins i tot ens hem aixecat per dibuixar coses. Eh, però avui ens hem posat en un despatxet més petit. Avui la cosa és més modesta. Avui sembla una mica... És un zulito. Camarote del hermano, de los hermanos Max Edition. Eh? És dir, la grada comprimida. Clac, clac, clac. Per què? Doncs perquè estan fent un curset de què, Marta? D'integritat. Que... Integritat. Així m'agrada. Mira, això tenien que haver-ho fet a Can Barça. Han arribat tard. Eh, doncs per, per futbol base estan fent aquest concert d'integritat... Concert. concert? Concert, no. Perdó. Aquest, eh, aquest bueno, aquesta... Xerrada. Reunió, xerrada, exacte. Sí. D'integritat. I, de l'altra banda, tenim doncs a l'auditori, no, perdó, la, la sala de premsa, que també l'ha ocupat una altra mitjà de comunicació, ah, col·legues, que els hi han donat el lloc més gran, a nosaltres el lloc més petit, no sé si querrà decir algo. Si os portaseis mejor, todos, nos daría los mejores sitios. Ara, com sempre estem fotent canya, doncs clar, ens donen el que ens donen, és, és el que passa. Però bé, bueno, aquí estem. Eh, noies, com esteu? Va, Marta, com estàs? Bé, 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 doncs pendent de les notícies, preocupada amb el que arriba des de la infermeria, ara ho explicaríem amb a les notícies del dia, però bé, jo penso, sóc de les que penso que aquest diumenge tenim una final, si no un dels partits més importants de la temporada, o sigui, sempre hi ha, quan hi ha unes ratxes o diverses coses, hi ha partits que poden marcar un abans i un després, i crec que aquest partit que contra l'Ens pot marcar un abans i un després en molts sentits, per tant, preocupada tenint en compte doncs, que sembla ser que si ens vestim nosaltres de curt, potser Diego ens posa la convocatòria per jugar de centrals. No ho descartem. Senyoreta Isaura, vostè què diu? Què tal, Francesc? Pues, jo la veritat... Estàs, és... estàs arraconada, Isaura. Tu sí que et pots es que dir no, una mica més cap allà, no? No, no sé com fer-ho. És que et veig així, et veig mitja a mi, orella. La Marta, quasi, no, quasi. Bueno, no sé, Estamos a, a veure. <laughs> Selfie. Eh? Després intentarem arreglar-ho una mica millor, això, però bueno, equilibrar-ho més. Eh, com estàs? Eh, doncs com a, fer, no? a mesura que es va posar en el dia, jo amb ganes de partit i no contemplo la possibilitat de perdre. Ostres, així Els meus plans no entra. O sigui, que com perdem, la hòstia serà monumental. Correcte. Però no, no contemplo la possibilitat de perdre. Rafa la calle diu, finalíssima. No sé si estàs d'acord tu, Jordi Luengo, si això és una finalíssima o no. O això de les finals ja, ja ho he Totalment, o sigui, jo crec que és una final, a l'Espanyol estem acostumats, però al final, si no guanyem, jo, jo parlo, eh, penso una mica com l'Isaura, jo no contemplo la possibilitat de perdre, i fins i tot l'empat no m'aniria bé, perquè al final és un... ha guanyat un partit a casa, vale? que nosaltres estem com estem, però hi ha que anar a guanyar, a donar un cop sobre la taula, i a demostrar que aquest equip sap jugar millor i mereix estar millor que on estem, no podem estar allà baix. Bé, doncs això, això és el que pensem la majoria. De tota manera, avui hem preparat una, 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 una pregunta, la pregunta del dia, que versa clarament sobre si és una final o no és una final, sobre com ens ho preneu, com s'ho pren també el míster, si és o no el partit de la temporada. Una mica, doncs, malgrat sigui bèstia dir que el partit de la temporada pugui ser un espanyol Elche, tenint en compte que queda un Elche espanyol, que queda, queda molt encara mucha tela que cortar, però ara per ara, per a mi aquest partit és una espècie d'eliminatòria per poder passar els següents amb un xic de garanties. Mireu, l'altre dia estava parlant amb una persona eh, important eh, que em deia el següent. Mireu, si l'Espanyol fa d'aquests eh, punts que venen, d'aquests nou punts no? que venen, en fer set, doncs encara. Set serà impossible, estic pensant. Sis, sis, sí, sí, set. De sis a 8. De sis a 8. No, sí que pots fer. Sí, 7, és possible? Dos victòries, un empat. un empat, exacte. Exacte, aquí estava, 7, sí. Si fem quatre, anirem ja de cul. Però com féssim menys de quatre... Apaga i va ja Apaga i bagunos. Amb la qual cosa és absolutament transcendental que l'espanyol doncs, aconsegueixi tirar endavant tot plegat. Però bé, anem a començar com sempre. Anem a començar com il fo, anem a començar com cal amb les notícies del dia. som -hi. Molt bé, doncs... Eh... Marta Mendoza eh, bueno, i, i Saura, perquè que esteu sembleu amb germà si a tu. Germà Separades al nacer o no separades. Vinga, què? què, què Mira, començàvem. El tema de la finalíssima ho, ho publicàvem avui a la nostra web, a la grada online dèiem, serà un ultimàtum per Diego no ho serà? Doncs bé, el que us explicàvem avui és que, tot i que pot ser això un dels partits més importants, no hi ha ultimàtum per part del club a Diego Martínez. Per tant, a dia d'avui, a aquestes hores, Diego Martínez no està qüestionat encara, Bia. No està qüestionat per... Bé, ja, ja, ja ho vam comentar l'altre dia, que la directiva no té cap ganes de, de carregar-se Diego. És un tema, eh, primer, econòmic, i després esportiu, a veure qui portes, en quina situació... És un liu, és un liu gordo, és un liu considerable. L'Espanyol no vol posar un ultimàtum. Nosaltres, alguns, sí que li hem posat un ultimàtum. Tot i que jo, ara vaig a dir una cosa, que direu que sóc un veleta, però vull explicar-ho, reconsidero l'ultimàtum que vaig dir l'altre dia, el reconsidero perquè el tema que parlarem ara de l'eix defensiu és molt important, amb la qual cosa has de jutjar, eh, o sigui, com a dir, has de donar un ball, si és un ball has de tenir totes les eines. No, Jordi? Sí, l'únic al final un entrenador durant la temporada té baixes, i al final ara és el moment que hi ha de demostrar, o sigui, vale que hi ha baixes, però Brian no Olivan pot ser un central per l'esquerra, si ho una defensa de tres centrals, Grajera havia jugat de central, eh, Sergi Gómez està, Simo està, tens quatre, ja tens quatre centrals, al final sí que és veritat que els titulars no els tens, però bueno, és el moment, jo crec que ara hi ha hagut etapes aquest any durant la temporada, era el moment de la directiva, de Catoira, eh, de l'afició en alguns moments, dels jugadors... Ara és el moment de l'entrenador. Al final, l'entrenador ara té més eines i ha de demostrar. És cert que hi ha baixes, però tots els equips durant la temporada tenen baixes. Ja, però és que l'Espanyol té les baixes molt concentrades en el sistema defensiu. Per exemple, eh, ara estava dient Rafa la Calle, tots tenen baixes, sí. De fet, una de les notícies que publiquem és que a l'Elche hi va tenir una baixa més, la de Diego González, que, uh -huh. que va ser en un estat. Però, però, jo penso que les baixes de l'Espanyol ara explicitaran la situació la Marta, són greus i ens poden obligar a fer un invent molt important en defensa. Esperem sí, que no. Deixa'm una cosa abans que parlar de sí. la Marta. Sí que són greus les baixes, però al final no es podem oblidar que juguem contra l'Elx. Eh? Sí, no bueno, no bueno. estem jugant contra un equip de dalt, estem guanyant, jugant contra un equip que en 21 jornades ha guanyat un partit. I tota la plantilla que tenim, en teoria, suposa que són jugadors de primera divisió. Sí, suposa. Eh, però clar, si hem de jugar, per exemple, imagina't, amb un nano que no ha debutat, com Simo, o hem de jugar amb el... Perfecte, ara que tenim, tindrem aquí el Grajera, li preguntarem com es oh, veuria tant. ell jugant, per exemple, amb una defensa de 3 o, o de central aquesta, aquesta, aquesta setmana. Bé, Marta, anem al tema de les baixes, que em preocupa molt. Sí, som-hi. Ahir us informàvem que la defensa, evidentment, està en quadra, especialment tots molt, molt, molt pendents de César Montes un César Montes que no ha començat a entrenar amb la resta de l'equip normal. Per què? Doncs perquè arribàvem aquí a la Dani per fer aquest programa en directe i, voilà, doncs jo entrava i al costat doncs, entrava César Montes amb el seu vehicle cap a dins. Per tant, doncs, ja et denota que no està entrenant amb normalitat per aquest partit contra l'Elx i eh, és dubte, més que, més que seriós, com també ho és, perquè després de que us, del que us informàvem ahir, us dèiem Calero està descartat. Doncs bé, aquest matí el club ha reaccionat i ha, bé, ha fet un parte, de, un parte mèdic i ha dit, bueno, admetien que Fernando Calero pateix una lesió muscular a la cama dreta, que José Lu Montes, així com Keidi, Pedro Saigori, continuen amb els seus plans de recuperació i, per tant, doncs, és el que dèiem, tenim un problema important, especialment doncs, perquè César Montes potser és aquesta peça que ens acaba de fer ballar una miqueta tot. Sí, està claríssim que Montes és la clau de volta de tot plegat, si Montes hi és a la defensa encara que no estigui al 100%, jo crec que ja és una cosa. Si Montes doncs, no pot jugar, és una altra. Haurem d'improvisar, tenint en compte que el defensa, l'únic defensa que està habilitat per jugar és eh, Sergi Gómez. La resta serien invents, perquè mai ha jugat Simo com a titular i més en un partit així. No sé si això si hagués de jugar a Simo significaria que optarien per una defensa de 3 tampoc m'estranyaria tampoc m'estranyaria potser amb Brian Olivan per l'esquerra i llavors Pierre Gabriel com a carril per l'esquerra també o alguna altra història o potser resituant a Grajera que també depèn de com juguis si jugues 5-3-2 doncs és una opció Eh, però, però veurem, perquè la veritat és que segur que hem de fer alguna cosa que no hem fet fins ara. Això és segur. Està clar. O sigui, haurà, si sí, Montes, si sí, Montes... Bueno, clar És que inclús jugant Montes hi haurà una cosa que no hem vist fins ara. Perquè si juga Montes, serà Montes-Sergi. No hem vist aquesta defensa mai. No hem vist aquesta defensa mai. Eh? i puntualitzant una miqueta, si juga Montes, aquí, evidentment, via, hi hauria, no vull parlar de risc, però sí un esforç potser per forçar, perquè les notícies que, que arribaven... No, no, si Montes juga és perquè Montes força. Aquí està. No. Si no. Montes juga Llavors, és perquè Montes força. Has d'intentar minimitzar una miqueta possibles danys i jo crec que et porta, o sigui, tots els camins i tot el que està passant et porten a sortir amb una defensa de tres. Sí, és molt possible. Central. I, I jo crec que en aquesta defensa, perquè al final eh, Cabrera no juga, César Montes és el gran dubte, són els dos centrals amb més alçada que tenim. I al final és on estem patint. Grajera és alt. O sigui, jo aquest matí mirant, eh, Abelardo va fer unes declaracions que deia que el veia més com central. Llavors jo és una opció que no descarto ni fins i tot jugant amb dos centrals només. Anem a veure D'altra banda, eh, ahir l'Àlex Cobas ens va fer una mica d'anàlisi de les defenses dels centrals amb els quals ha jugat eh a, bueno, Diego Martínez. últimament cada vegada que dic Diego Martínez també Vicente Moreno al cap, no sé per què. Eh, però ha jugat Diego Martínez eh aquests dies, crec que tenim el Gràfic ens el pot posar el nostre company Santi Barrantes, perquè és prou eloquent. no? Eh, curiosament, curiosament no hem guanyat amb Sergi Gómez, això ho sabem sí, tots. Ho sabem tots però sí que és veritat que amb Sergi Gómez és qui, hem, amb, qui han tret més punts. Ara ho veureu, fixeu-vos. Eh, Cabrera Montes han tret una victòria, un empat, una derrota, la d'Almeria. Cabrera Calero ha tret dos victòries, zero empats i tres derrotes. Cabrera Sergi, zero victòries, set punts d'empats i tres derrotes. Calero Sergi, 0-0-1, una derrota, és a dir, un... Bueno, realment no... no, no, no... Calero Sergi és la que menys ha funcionat, està clar. Després, a les defenses de 3, Cabrera-Montes Calero és la victòria de Getafe i la resta, doncs, a 0, i és l'única vegada que hem jugat amb aquests 3. De... I jo, a mi, pff, depèn de com, potser serà l'opció que m'agradaria més. I Cabrera-Sergi Calero només ha portat una derrota, és a dir... La única que ha portat només victòries és Cabrera Montescalero. D'altra banda, eh, Cabrera Montes ha portat 4 punts i Cabrera Sergi ha portat 7, però 7 empats. Eh, pff, no sé què dir. No? Sí, L'únic, perdona, Francesc, jo ara estava mirant i si ens havíem quedat amb això, Cabrera Sergi, 7 punts, 7 empats, però clar, de 10 partits són 7 punts sobre 30 punts. O sigui sí. que aquí no estem arribant gairebé ni al 30% dels... No, punts. no, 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 que va, que va, que va, que va. No arribem, no arribem. Sí, sí, sí. És així. És, és així. Sí, així. punts serien. 20%. És molt preocupant la inestabilitat que hi ha hagut amb els centrals, sent que també a la porteria no estaves aconseguint cap estabilitat. És a dir, has anat fent proves, sí que algunes doncs, forçades, doncs, ja sigui per lesions o per sancions, però al final no tens allò, una parella de centrals inamovible. I clar, si al darrere ja tens un altre forat, Ostres, és que normal que ens passi el que ens està passant. Jo pel partit de diumenge, a falta de saber si estarà Montes o no, que també et dic, ho veig molt just perquè és dijous, i si sí. juga forçant jo potser me'l reservaria perquè prefereixo no córrer més riscos de l'habitual, és que també m'he arribat a plantejar ficar Brian de central amb Sergi i ficar Pierre Gabriel per l'esquerra, perquè pot jugar per l'esquerra. Sí, és, és una opció. Molt bé, què més? Va, què més cosetes? Tirem endavant, que si no, no avançarem avui. Vinga, va, seguim amb les notícies del dia i és que ja han sortit les designacions arbitrals de cara a aquest cap de setmana i atenció, perquè en aquest sentit bueno, no sé mai si dir, si algun dia podrem dir hem estat de sort però és doncs que la realitat és que... Si haguéssim pagat com el Barça llavors tindríem més sort però com no paguem un duro i ho fem tot per la patilla, doncs llavors ens donen el que ens donen. Ens donen, bàsicament, culers, com ens ha tocat aquest, uh, aquesta vegada. No? Del Cerro Grande serà qui xiularà aquest partit contra l'Elche i al bar, atenció, Hernández de Hernández. Un arbitre eh, que ni amb ell al verd ni amb ell al bar hem guanyat, em sembla que són quasi 10 anys. Imagina't. Ahir era això. Bueno, alguna vegada ha de ser la primera. Eh... Eh, però, Pel clar, nostre bé més val que sigui aquesta. Més val que sigui més aquesta, que... aquesta, més val que sigui aquesta, però clar, ja, ja l'antecedent ja no és bo, no ens enganyem. Hernández Hernández és que, vamos, és que només va... En fi, només li falta cantar l'himne abans de que Hernández, comenci Grandes el partit. Hernández era l'àrbitre al el dia del Càdiz aquest any, no em sona? Diria que sí. I també sí. va haver-hi alguna sí. jugadeta que a mi personalment... Sí no sé si era ell, però és possible, és possible. Però Ivan Spanis diu, Pita Enriquez Negreira? No, no perquè està ocupat comiendo langosta con toda la pasta que la metió en el bolsillo. Eh, què més, què més, què més, què més, va? Doncs ja ho tindríem una miqueta amb això. Sí, ja ho tenim, perfecte. Doncs anem a la pregunta del dia amb la qual us preguntem si el partit és una final. I farem una mica de debat sobre això. som -hi. Doncs eh, aquesta és, eh, aquesta, és la pregunta, aquesta és la pregunta sobre si el partit és o no és una final. Amb totes les connotacions, la... també els, eh, les respostes ens donen una mica de bytes de què pensa la gent perica, de tot plegat, perquè sempre et donen alguna cosa més. Si la pots posar, Barrantes, t'ho agrairia molt eh, i així la Marta les pot llegir i també la pot veure a l'audiència. L'únic que és molt clara, eh, la resposta a hores d'ara, a tots els que han votat, 73% ens diuen que sí, que només ens va val guanyar, un 20 diuen que no, però que sí, que és un partit transcendental. Un 6% diuen que pel míster potser sí que és una final. I un 1% és el que diu no, eh, només són tres punts. Molt bé. Eh? Què penseu? Què penses, Jordi? Jo és una final totalment, i per això crec que César Montes només que mínimament pugui, hi ha que jugar. A les finals és que jugar amb els millors i tal com estem ja hauria que forçar-lo una mica i arribar, perquè a més... Eh, és una final, Diego Martínez ha jugat molt, però l'Espanyol ha jugat molt, també. Sí. No només juguem contra el Cue, que una mala imatge o una derrota de ens deixaria tocat. És que aquesta jornada no ho volem fer, però ho hem de fer. Hi ha un Getafe-València, al clar. final, els dos aquí que estan al descens. Llavors, clar, és que... Però i si el hem... perds per més temps? Perquè pa... És pues que després d'aquest venen dos altres ja, partits però... que els podries catalogar a la final. Ja, però eh, amb una camp que... del que... O sigui, forces i t'arrisques a perdre és, és un jugador fi... clau. És una final, és una final... Si és una final, si l'has de guanyar. Si és guanyar i has d'intentar... Si tinguessis jugadors, no, però clar, és que no en tens ni Cabrera ni Calero. Llavors dir, ostres... Eh... No. Es que jo, sí jo, crec que, jo crec que sí. A veure, la meva impressió barra informació és que si eh, Montes pot jugar, jugarà. Si Montes pot jugar, jugarà. Perquè així ho intentaran. Però si pot jugar. Clar. Si sí. dice, no llego, pues no llego. Sempre hi ha el risc perquè al final no és un cop, és muscular. i eh? Al final el muscular... Aquí és un bike. Però clar, el jugador és el que ha de decidir. El jugador tu quan tens algun muscular, en el moment que estiguis calentant, notaràs si allò tira una miqueta o no tira una miqueta. Llavors, clar, igual pot sortir a calentar i a l'hora de la veritat no surt. Però si teniu a Montes una mica tocat i és a... córrer un risc, no ficaríeu abans a Grajera de Central i curar-se amb salut que no pas eh, jugar-se-la? Jo és que penso com la Marta, et ve a Mallorca, et ve a Valladolid, Ostres. ja però és que Montes és molt però... Montes eh? no, ja, ja. O sigui, Montes Ojalà és molt estigui, Montes però és que no vull córrer cap mena de risc perquè estic veient el que passa quan no hi és Montes i ara em dius que ens falta dos mesos i apanyaus vamos ja però mm, a veure tampoc que, que jugui el jugador i no estigui al 100% a veure si té risc de lesionar-se més no el posaran una cosa és que després acabi passant perquè aquestes coses a vegades passen. ara va dir és que això no és una ciència sí. certa no no. És que en un moment donat, vull dir, una sortida a un algú i ja, ja la tenim liada. No, o sí, sigui, pot haver-hi problemes, pot haver-hi coses, però a mi la impressió que em dona és que si el jugador pot jugar, si no sent dolor i si més o menys està recuperat, per molt que no hagi entrenat, que no ha entrenat, és que no ha entrenat. Ah, que és eh? que aquí està el tema. Eh, doncs, eh, vaja. Ara, també us diré, mmm, alguns jugadors, tot i que no els hagin vist mai en aquesta posició haurien de donar un bon... No sé, tu, tu per exemple, et refiaries d'una defensa Simo-Sergi? No, però perquè li posaria grajera pel mig. O sigui, jo ficaria Simó per l'esquerra... No l'hem vist, no vist en aquesta posició. Bueno, no, però no l'hem vist aquí, a més, però no és una cosa que li sigui... Si ja eh, no li hem donat titularitat. Si, per exemple, a Diego no li ha donat titularitat com a pivot... Però i què? Però, però és igual, que estàs i, davant d'una cosa excepcional. Clar, igual té més facilitats d'entrar en aquests moments al centre de defensa que al pivot, perquè al final el Home, pivot sense té l'inici intocable eh, si no poses un doble pivot que seria Vini i Grajera, que ostres, és massa defensiu igual, pues, no tindria entrada al centre de defensa en aquests moments i ella amb l'esport no podem oblidar, que va jugar de central sí. ha estat jugant tot, gairebé tot l'any de central és així. No. Ah. Any... per l'esquerra, Grajera al mig, Sergi Gómez a la dreta, i encomanem-nos a la Moraneta i resem molt bueno, qui ens Expliqui, eh? Quan vingui, Quan vingui, vingui. d'aquí una estoneta, eh, li direm, perquè el tio dirà, no, jo on no de jo jugo on de... al míster, esto va vale, la decir, que eso és es la, la, sí, manual. Sí, sí però, però haurem de repreguntar i veure els ànims. A veure si l'espavilem una mica, perquè el veig una mica paradet, eh? Què nano. Bueno, jo el dia que quan va arribar no amb el ha camí, ha a caure, el pobre, doncs. no sabia encara ben bé. Haurem de fotre-li canya, perquè també per això li... Ah, per cert, que no us ho he dit. Li porto un col·lega, eh? perquè no se senti sol, perquè no és el 4 no. contra 1. Aviam si trenquem una, miqueta al gel. No, li portem a eh, Senen Morant, que és amic seu. Ell no ho sap. El Senen sí que ho sap, eh? Sí, bé, però... Si no malament. Eh? Si no malament, eh? anem. <laughs> el José, el José no ho sap, i llavors així, mira, farem una... Ja en comptes de tenir una pantalla de 3, la tindrem de 4. Eh... Quac, què més? Ah, sí, sí, és important. Ferran Vacacional. Això sí que ens posa tots d'acord. Ferran Vacacional. No sabem exactament qui jugarà de central, però sabrem que si tu tens uns dies lliures, has d'aprofitar per anar-hi a Ferran Vacacional. Clar que sí, casa, tico, gran castanyer, eh, petit castanyer, les cases del Canà i eh, els cous i apartaments del centre de Màlaga. Quan diu centre és que és centre neuràlgic. És un lloc meravellós, està molt ben situat, uns carrerons al darrere de la plaça Constitució i allà, doncs, perfectament pots anar amb la teva família de quatre membres o amb dues parelles eh? o amb el que tu vulguis, quatre col·legues, el que tu vulguis. Són petitets, molt cucos, molt caquetons i allà, doncs, a més, pots estar molt bé per uns preus fantàstics per la qualitat que tens, que és fantàstica i meravellosa. Ja sabeu, Cosi Apartaments, sempre amb el segell de garantia de Ferran Vacacional, que, com sabeu, també us pot fer càrrec de tota la vostra gestió immobiliària, el vostre patrimoni immobiliari. Voleu comprar una casa? Voleu vendre un pis? al que sigui, pisos, cases, lloguers, eh, locals, al que tu consideris. Ja ho saps, Ferran Vacacional, segell de garantia del grup Ferran, pots trobar-lo a ferranvacacional.com. Un cop hem dit això, anem a l'opinió del dia. Vinga, som -hi. tarda, Pericos. Què tal, com esteu? Jo aquí, a la Barceloneta, he vingut a fer una mica d'esport per rellejar tensions. I és que venim d'un dilluns negre i ve un cap de setmana molt, molt important per, per l'Espanyol. El dilluns passat, bé, eh, un partit decepcionant, ja heu parlat tot i estic molt d'acord amb el que he escoltat, però, però crec que el Diego no va estar acertat i l'equip doncs, va oferir una imatge molt pobra. Tot i així, vam demostrar que, que estem vius i que lluitem tots els partits i això és una cosa que sempre eh, s'ha de valorar la setmana que, que ve, el di... bueno, cada setmana, contra l'Elx, partit transcendental, ens juguem moltíssim. Sabem que tenim la fama de ser l'equip aspirina, que, que reviu equips que estan defenestrats com és aquest Elx, però penso que aquest cap de setmana no, no es durarà el cas, eh, l'equip sortirà per tot i traurà els tres punts. I, i és el que, el que, ens hem de centrar ara mateix. Per això mateix no vull parlar d'aire del cessament si de Diego no, penso que no hi ha altres opcions al mercat que puguin millorar el que hi ha i el problema és molt més de fons i és molt més del projecte que té el club i si està entenent saber la directiva i, i, Diego, que això jo crec que ho hem de deixar per més endavant. Avui dia el que hem de fer és eh, recolzar l'equip, anar a l'estadi i anar a fora, si podem també, per, per sumar punts i per assegurar-nos que l'Espanyol l'any que ve torna a estar a primera divisió. Una salutació, bon cap de setmana i som espanyol gràcies al Jean Carrillo per donar-nos aquesta opinió, que bé, que xulo, mira el mar allà, nosaltres estem aquí encaixonats, la Marta diu que no pot més. Eh, bueno, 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 no, jo, aquí s'explica tot. És una mica rebaixada, després de lo que li va passar Jo vaig anar a pixar ahir, i entre tu i el Barrantes en veu deixar venut davant de tota l'audiència. Venut no. Venudíssim, no. perquè no costava res. A a unes, Unes cortinilles, unes no et trobàvem. Unes cortinilles, una cosa no sé ahí no tapando. Que, el abuelo va mear, venga, pues un poquito alguna cosa, pues esto, muy mal. però pues aquí s'explica tot. todo. Transparencia total. Transparència total. Molt bé, vam escoltar la senyora Valle, a veure què ens explica. Isaura. Francesc. Què? És que ho diu amb una contundència. Amb sí. Pla... Bueno, és que... Isaura. Esto es lo que yo tengo hoy. Escolta una cosa podría que Podria tener más voz contundente. Podria hacer una voz así. Esta... Actor de doblaje. Sí, sí. No, no, no. No te ves? Bueno, ha empezado el tarde. Ell voldria, no però no però pot. Ja, ja no, no arriba, arriba. tiempo, no empezado tarde, empezado tarde. No. Escolta'm, ens passaran decles de Denis Suárez en una estona. Ens ah, mira. Diuen... Oh, mira, mira sí. quién habla. I demà, roda de premsa, tothom d'en peus, Sergi Dardé. Molt bé a veure si et dona algun missatge no? per l'afició, alguna cosa així Aviam. engrescadora. No bueno, és no sé. que necessitem dardadisme. Bueno, Dardem sí. poc que digui, jo crec que ja fa sí, el sofí, que... sí. o sigui que... Vinga. Anem per feina. Anem Ahir, aquí a la Dani Harque, va haver-hi doncs, uns nens i nenes en dia del Mundial del Càncer Infantil i van estar doncs, els de la casa Ronald McDonald i van estar amb alguns jugadors del femení, amb, jugadores de femení, jugadors del primer equip, és que a mi personalment m'ha sobtat molt la presència d'Adrià Pedrosa. S'havia sí. de comentar més que res perquè havíem, no el veiem en foto des d'octubre. Bueno, I Montes, en... no? Montes també. Sí, Pum, bueno, allà. però, però ens... és que... Són els lesionats, eh? Clar, Fixatiu. és que... Això és molt eloqüent, eh? És molt eloqüent. No, no... Ens han enviat un missatge subliminal sense donar-se compte. Clar, perquè també Montes, està Emily Dolan, del femení. Montes, Roto, lesionats. Emily, Rota, Eh, qui Núria Martínez, roto. que està sancionada. No? Eh, Lu... Keidi, roto. José Lu, roto. L'únic que no hi és és uh -huh. Calero. Calero no? devia prova, estarà... sí, De fet, José Lu va vestit inclús amb roba de carrer. Eh? Però sí que això, que em va sobtar molt la presència de Núria Pedrosa perquè no sortia des del dia de l'aniversari del club al mes d'octubre. Mira aquí que penalti que li tiren a Keidi Baré. Eh? Està bé, està bé, bé. Sí, sí, sí la home, veritat sí. és que aquestes coses a mi personalment m'agrada molt i m'enorgulleixen molt. Aquest nen he de dir que és un, un crac. Si veieu el vídeo... És, és aquest bo. petitet, és, és molt, molt Increïble, sí, sí, increïble. Sí, sí, Està molt bé, està molt bé. He vist unes fotos també molt xules. Bueno, està bé, primera, que els jugadors facin això i això et dona una gran imatge com a club i, a banda de tot, doncs ells mateixos també tenen l'oportunitat, encara que estiguin que no estiguin al 100%, que estiguin recuperant-se, doncs poden també fer coses pel club. Això està bé. Ho aplaudim. Què més? D'altra banda, tenim un, una foto que ara veurem en pantalla on apareixen tots els clubs que aquest cap de setmana estaran per aquí per la Dani Jarque, perquè recordem que es farà la Liga Genuine aquí, l'Espanyol serà seu. I bueno, doncs, aquí podeu veure el primer, no cal que el mencionem, els altres, pos pues Espanyol, Madrid... Bueno, el primer el podem mencionar també, aquí... que és el Barça. No sí, ens bueno. cobra el Barça per mencionar lo encara. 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 Han de fer Era. calaix, tot han arribarà. de fer calaix perquè tenen que bueno, pagar molts tot àrbitres. Tot el que han d'anar pagant... Però, clar que sí, home, i si una cosa que fan bé, com això, participar a la Lliga, Genuín, que, per cert, al principi no van participar... No, s'han no. sumat al carro No van poquet. participar, però ara si ho fan, com és una cosa maca, també els anomenem el Barça Fundació Barça, millor dit. no... És una... Altra... No, no, és el Barça, és Fundació Codecta, Barça. No? Correcte, és el que no, anava a preguntar ara. Fundació tot Barça... Tots són els equips amb el nom complet, o sigui, Cádiz Club de Futbol, València Club de Futbol, Fundació Bueno, hi ha Fundació Rayo Vallecano, Fundación Málaga Club I, de Futbol també. I el Celta, que és Fundació... dels nostres rivals també. Bueno, vale. El Tenerife diria vale. que també té alguna cosa així. Vale. Jo he de dir que vaig estar en l'última jornada d'aquestes de la Liga Genuïn que es va fer Salou, i és una cosa molt emocionant de veure i que de debò recomano tothom qui pugui que es desplaci fins a la Dani Jarque perquè et fa tocar de peus a terra. Jo em molt vaig bé. emocionar moltíssim allà a, a Salou. No vaig veure l'Espanyol, no vaig coincidir per horaris, però sí que vaig veure altres equips i és una cosa molt emotiva de veure. Molt bé. I Què ja, per més? últim, per ficar així una mica l'antesala de l'entrevista amb Grajera, una foto que està amb un ex perico. Bueno, ex -perico, un perico que no està aquí i a és Víctor Gómez. Ah, mira. Una foto concretament del 2018 a de les categories inferiors de la selecció espanyola. Fixa't. Mira que jovencitos estan. Ah, sobretot a Grajera sí que s'ha li nota molt de canvi. Mm, sí, sí no més tant. Sí, sí, sí. Però sí, sí. m'ha sobtat d'aquesta foto. I Quants veus. anys fa d'aquesta foto? Quatre. És 2018. Bé, bé, més, cinc, no? Cinc anys, imagina't. Mm. Sí, que, Sí, han en canvi, si mirem a la plantilla internacional en categories inferiors en tenim, però sí. no burrada, eh? Sí. Després sí, cosa sí. passa, <laughs> eh? que, cataclac. <que> <laughs> molt bé. Eh, bueno, doncs vale, jo penso que amb aquest jugador sempre penso, eh, l'any passat recordeu que el vam entrevistar quan estava a Màlaga i el tio tenia unes ganes de, de tornar a Boges i, i el tio estava en un bon moment, després el Màlaga va anar, ell va anar malament però és que el Màlaga va anar malament i encara gràcies que es van salvar sí. Pff, aquest any no sé si en fi, jo crec que se van pa' abajo i... jo crec que Víctor Gómez és un jugador que ja no veurem aquí el dono per perdoníssim el volen comprar per això, per el això. Braga el vol comprar em quedarà l'espineta no haver-lo vist aquí perquè amb el Mirandés va estar bé amb el Màlaga també va tenir seu, les seves cosetes ara li estan anant bé i escolta, qualsevol diria que anem sobrats de laterals aquí. L'únic que juga l'any del descens ja hi ha igual 15 partits i jo crec que com que ningú està a l'alçada queda marcat totalment en el sí. I ja no s'ha Però que no, aquí hi ha moltes filies i fòbies i de vegades sí, eh? una carrera te la pot marcar l'entrenador de torn amb el que et el a, a banqueta o el dir director Gràcies per la puntualització, perquè no. esa es la tot, és la puntualització. Però per la de tot que el club, i al final si és un club de planter hi eh, ja yeah, ha algunes, ja no. co algunes coses. Ja, però és el que hem que tornar a recuperar. Si tu tens tot un projecte de planter i en el moment que et surten els internacionals perquè l'entrenador del moment no vol, o el director esportiu del moment no vol, no. Eh, és una estructura que és un club de planter, i ha que ser la prioritat mentre tu tinguis un nano de la casa i a sobre que sigui internacional, no has de buscar un lateral fora. Ja, però uh, hi ha una cosa que és molt sorprenent. Eh, la temporada de segona divisió, sí. que ell ja va cedit, diria. Sí. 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 Perquè portem a Òscar Gil i a, i a Miguel... Miguelón. Miguelón. Aquella temporada jo veig a Víctor Gómez, me'n recordo dels partits, i va ser dels millors. Va ser dels millors. La següent temporada, eh, quan ja estem a primera, també ell torna de Màlaga, i un altre cop és dels millors, me'n recordo dels partidets, que els partidets moltes vegades no t'indiquen tant. Però com a mínim jo veia que que el jugador, ostres, destacava. Pu... És per exemple, era el lateral més ofensiu de tots els que hem tingut, perquè eh per mi, a banda que que té bona centrada, té bona passada, per exemple, Rubén bueno, és I, re, i recursos per desbordar, eh, també, sí. de vull dir Rubén que Rubén és ofensiu, però Rubén, doncs, eh amb no pilota centrant després. i tot, bueno, el tenia vam veure, no no és el seu, no és el seu. I en canvi, doncs, eh, tant entrenadors com directors esportius, en aquest cap Rufete tampoc l'ha volgut, ni Catoira. Però sí, millor dit, Catoira no l'ha volgut i Rufete no el volia. I, i Diego Martínez no el volia. Però jo perdó, crec que... i, i, perdó, i Vicente Moreno no el volia. Però jo crec és que... és per la direcció esportiva tant Rufete com Catoira, com que estava en aquell any del descens, Eh, Catoira i, no estava no, Catoira no, però Rufete sí i al final ja sí, estiguéssim Catoira, la mateixa sí. estructura que segueix jo crec que aquell any en el descens tots en algun moment van dir ostres, Víctor Gómez perquè no estava eh, fet encara no estava, i era un no moment estava. al final quan tot va malament i poses un oi del planter eh, és difícil que destaque es pot cremar i allà igual el van cremar i ells se'ls va quedar això o sigui, ja no van veure el més allà quan van al Malga ja gairebé no es va seguir i ells tenien clar que era un jugador que pel que fos no els hi encaixava l'Espanyol Mira, eh, no sé si ho recordeu però el jugador que, perdó, l'entrenador que fa debutar a Víctor Gómez diria que és Machín. Machín, sí. Diria que és Machín. Llavors, Machín, evidentment, ve amb el seu sistema, el mateix... Ahir no va jugar amb un defensa de 5, però bueno, eh, per estones. Eh, però sempre és defensa de 5, amb la qual cosa doncs ell eh, pensava bé, necessito jugadors carrilers perquè en aquella època doncs, teníem a, a com a laterals a Javi López qui més hi havia? Corxia no, no hi era ja Corxia Eh, Javi, no, no, sí que hi era Corxia. Corxia, la temporada del descens... Adionat. Corxia, la temporada del descens, eh, és un dels laterals. I llavors, com ell volia jugar amb carrilers, el que més s'assemblava amb un carriler era just... Era bueno, teníem pipa, Tenien pipa, com a lateral dret també. Però no però... marxa, s'ha dit, a mitja de temporada? Sí, però, però amb, però amb està. Sí. En sí. Està. Encara sí. està amb Matxin. Sí. està perquè, perquè, per exemple... Fa aquell bon partit a l'Europa League. Sí. sí, cert. Eh, és a dir, eh, bueno, van dir que jugui el primer partit no ho va fer malament, recordo que tal, però després, eh, recordo alguna errada amb el partit del València que va fer una errada que va propiciar un penal alguna altra cosa, va estar més fluixet bueno, claro, però és que el xaval no estava preparat, se'l va fer debutar perquè necessitaves un jugador d'aquestes característiques, però al final i jo, a vegades el de els debuts et marquen per malament i com tu dius eh, Jordi, amb aquest jugador el van marcar per malament Sí, no, però perquè amb els nanos aquests, amb aquests ninets que pugen des de baix, és molt fàcil fumar-te'ls, els envies por ahí, te'ls treus de sobre i qui dia passa any empeny, perquè la paciència que s'ha tingut amb toies importants, o amb jugadors que ja no et dic toies, però que no et donen un rendiment esperat i segueixen quasi per contracte a l'onze, doncs és el que deia el Jordi, t'has omplert la boca durant molts anys de ser un equip de, de pedrera i després doncs actues com actues i és una vergonya. Jo, jo puc entendre que que aquest any que baixis eh, no, no Víctor, no vulguin a Víctor Gómez i van, no, no, ve... No, no ens quedem a Víctor Gómez perquè fitxem a Cristóbal Parralo. T'acalles calles la boca i dius, hòstia, pues vale, a dir. Però clar, no vull a Víctor Gómez i em porten un Miguelón, amb tots els respectes, un Oscar Gil. Llavors, clar, dius, ostres, eh, això que ve és millor que el que tenim a casa. Llavors, clar, mentre tu al planter tinguis un nivell, el que ve ha de ser superior no, mai pot ser inferior. I en el lateral va passar això. Sí moltes vegades, insisteixo, eh, els, bueno, és una cosa dels jugadors de futbol, eh, al final doncs, depenen de les persones que es troben per sobre per, per poder orientar la seva carrera, de vegades per bé i de vegades per malament. Molt bé, tenim alguna cosa més? No, ja ho tindríem. Molt bé, doncs el que anem a fer és fer una pausa publicitària a veure si és veritat que ens compleixen i ens porten el jugador quan ens han dit, perquè llavors ens considera després de la pausa. Si no, alguna cosa improvisarem. No Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 -013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 -013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te en amemorialrcdeespanyol.com o trucant al 900 533 712. Hey, mambo, Mambo Italiano. Hey, mambo, Mambo Italiano. Go, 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 you mixed up Siciliano. All you calabrazy do the Mambo like a crazy with a... Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al Cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al Cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. No ho sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada. Regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda. Perquè la grada ens agrada. Què te apetece comer últimamente? Una paella, un chuletón, unos caracoles? Des de la Barceloneta hasta el Tibidabo tienes un local de restaurant grup donde podràs disfrutar de la mejor gastronomia mediterrània. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. bé, sí, doncs aquí estem. Encara no ens han pujat a, a José Grajera. Jo, tranquils, que vaig mirant cap allà, com és alt. Veuré com ve el casseu caparronet. Bé, bueno, escolta'm, eh, tenim temes per parlar, abans de res. Sí. Eh, podem fer una mica de xau-xau, eh, sobretot amb el tema... Ho hem fet abans, també, amb els temes diversos. Però jo volia preguntar-vos, sobretot, eh, el que jo he dit. No excusa el fet de que segurament tindrem que anar amb una defensa de circumstàncies el fet de que se la jugui o, o se la jugui més o menys a l'entrenador o no? Per mi sí. Per mi jo per mi no, sí. perquè quan no tindràs un alt tindràs una ceba. Llavors sí que estic aquí amb... Evidentment, vas més venut, un, és doncs el mateix anar amb un fusell a la guerra que amb un xiclet i una canya i aviam com me les apanyo, però és que no hi ha excuses, al final. Vas al camp del Cué, només ha guanyat un partit. Sí que és veritat que quan deia el, el, el Jordi, és una final, sí, és una final, i evidentment tothom vol anar amb, amb els seus millors recursos a una final, però és que, no sé, jo per mi no, no em val tot pel tot, eh, que se les apanyin com puguin, i si César Montes ha de ser un risc molt alt, jo no el correria. sincerament, no el curraria. No, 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 no. no. Però és que tu imagina't, Bia, és que trauràs aquest matchball, però és que això no et farà respirar, això no et farà... Eh... Home, no, et dic una cosa. si no guanyem a l'Elx, no és que... llavors sí que no respiraràs, perquè hi haurà un clima irrespirable. A veure, hem perdut contra la... Sigueu, sigueu, conscients. Hem perdut contra la Real Societat, heu perdut contra la Real Societat, hem perdut contra la Real Societat, sí. i la, la situació ha estat que malgrat és la real societat el tercer classificat ens ha fotut un bany i tal. Hi ha hagut un bajonazo i uns una quantitat de dits apuntant a l'entrenador. Molt important. Ara imagineu què pot passar si no guanyes a ells. És que si no guanyem a ells la sensació que et queda és que has sigut incapaç de guanyar el colista amb els dos partits que has jugat. Per començar dius, o un equip que no ha guanyat ningú. O sigui, que, que només ha guanyat un equip en el Villarreal, tu no l'has guanyat. Llavors això et, dona una, et deixa una sensació molt dolenta. El que també és cert, jo crec que hi ha que jugar amb tots, o sigui, evidentment, si hi ha risc de César Montes, no, però ell és el que ho sabrà, ell notarà les sensacions de si estic, si no estic. Si hi ha un risc, no juguis, però sempre s'ha dit que al final l'absència d'un jugador és l'oportunitat per un altre, i hi ha jugadors que han de demostrar, llavors al final estigui César Montes o no estigui, l'Espanyol ha, ha de guanyar, I, i no val una altra cosa i no hi ha excuses més s'han acabat les excuses, cada vegada és o al porter, o al central, o a l'àrbit o algun no, no, hi ha que guanyar perquè juguem contra un equip que en 21 partits només n'ha guanyat un Jo el tema César Montes, com ja he dit abans és que no me la jugaria gens però és que a part penso eh, en aquest partit realment tens opcions t'agradaran més o menys, però tens opcions de ficar una parella de centrals o una defensa com vulguis. Evidentment, cap m'agradarà tant com quan hi és Montes, inclús amb Cabrera, perquè per mi és la que més confiança em transmet. Sobretot des de l'arribada de Montes, jo crec que hi ha un abans i un després, és que és innegable. Ara bé, eh, si aquestes varietats no et poden satisfer del tot, evidentment, és que ja hi compto. Igual que no et satisfarà cap varietat que puguis fer a la davantera mentre no hi sigui José Lu, perquè són els jugadors que et marquen la diferència. Però per mi, en aquest partit, l'Espanyol... Es juga més l'Espanyol que no pas Diego. Sí. Per mi, sí. Perquè si tu no guanyes, són tres punts però que tu, deixes per... de... De veritat creus que Diego no se la juga encara que no el cessin? En aquest partit, no. no però, jo home, crec que li donen però... un ultimàtum de tres partits. Que sí, que sí. Però, d'acord... Però si Diego perd aquí... Clar, la tomba. O sigui, però no si, és un claro. perd i ja i l'endemà el fan fora. Em sorprendria molt. Home, no, canvi, que no, que no, no, que no, que no. Si l'Espanyol perd... Depèn de la sí. derrota, clar. Si l'Espanyol però... perd, és qui més hi perd, el club. Sí, Diego no se la juga, però quedaria molt tocat de cara a l'afició. Ah, afició, ja. I, Diego I a més, al ja final... Està, eh, sí, però Diego, ja Diego, està tocat u, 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 i ja ho sí, estarà sí, fins tocat, final de temporada. Final, digo, estem parlant del tema dels centrals, que tenim un problema, però al final tenim un problema una mica no vull dir per culpa de Diego, però al final ell, si mires tota la seva temporada, quan un jugador està amb i al final el treu. I més, sí. el cas d'Oscar Hill, Brian Olivan fa 3 o 4 setmanes, perquè perdia un segur, per no podies perdre l'altre. Si Calero demana el canvi per ai, per l'ació. César Montes no saps com el tens. O sigui, en el final, i igual no te la juguis i treu a Cabrera, al final. Perquè, clar, al final, aquest partit estava perdut. al o sigui, final, eh, el, després, clar, és una targeta, saltes allà, treus el braç, però per la seva línia, clar, a vegades el problema de Diego és que no hi ha una línia de coherència, perquè si tu quan tens un jugador amb tard i en seguida el treus i més en posicions que, que, que et falta gent, l'altre dia sabies que tenies dos jugadors, dos centrals lesionats. Ostres, doncs pues treu la Si l'haguessis canviat, igual tindríem a Cabrera. I va canviar Òscar, que també tenia una groga. Jo ja et dic, eh, crec que hi ha opcions per fer un 11. No ens agraden, evidentment, no són les que més ens agraden, però opcions no té. Per tant, l'excusa per mi no serà no tenia la parella de centrales titular. Per mi les excuses de Diego ja han arribat a, a una data de caducitat. Ja no, ja no em valen, el que necessito són els resultats. I crec que té opcions per fer un 11. No em satisfà? No, evidentment. Perquè si puc anar amb els millors per què he d'anar amb mitges tintes? Però estem com estem. Per tant, i és un elge, aviam, amb tots els respectes, que és el CUE. Eh? Que sí que aquí a casa ens van empatar, cert, perquè tampoc vam saber eh, aprofitar aquella ocasió però que no ens anem al camp d'un dels més grans de la Lliga, eh? que ens anem amb l'Elx, que deu que tenir ara que 9 punts o així, crec que són. Si ha guanyat un partit, ens l'han empatat 5. Sí, sí parts, punts, no, per no, sí, això, partits, que aviam, amb tots els respectes, o i sigui, que al futbol coses més rares s'han vist. Jo era la primera que no hi comptava amb que guanyessin al Villarreal, però de debò hem d'anar amb, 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 No, sí, no, amb, Clar, amb jo m'espero un partit molt mal parit, eh? No, i no, més sí. a casa seva, sí, i evidentment... Sobra. Però no anar amb por. Claro. Tenim els nostres claro. arguments també per guanyar, no? Jo ara ja no. crec que ja sempre tinc a ver, por. A jo estic un poc acojonat <laughs> des, de, <laughs> jo dic de, des de, les notícies que em van arribar i que vam publicar. Per cert, digamos-lo també, que som nosaltres, no? Perquè després les coses les llegiu a tots els mitjans, però el que us vam explicar aquest tema va ser ahir a la web de la grada eh, que també està bé dir-ho, no? Sí, sí, sí. Exclusiva. Exclusiva. No, eh, ho dic perquè el de Calero també us ho vam explicar nosaltres, que no hi arribaria. Ho dic perquè després avui una cosa que s'està reproduint molt és que el club fa comunicats mèdics després de que la grada diu que un jugador no juga. Ja ha passat tres cops, eh? Ja, ja... Ya, ja, al final la Cruz Roja nos va a fichar para para como sanitarios. Como médico te van a contratar Sí. Pero bueno, eh tornem al tema, eh a part de les medalletes aquestes. L'important eh és que jo també estic cagat. Estic una mica cagat després de pensar, hostia, què passa, Grajera, perdó, Grajera Calero, eh Montes i que eh, Cabrera, hosti, és que al final són els tres millors de defenses que tens. Si tens quatre els tres millors són aquests. Llavors, claro, és es que no és poca cosa, eh? No és poquita cosa, eh? Ja sé que molta gent diu, no, oh, però Que l'Elche el el que no són cojos, l'Elche, el eh? Per no són cojos. Oh, clar, sí, que són els últims, però no són cojos, l'Elche. No són cojos i, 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 et poden marcar un gol. L'altre dia li fan 3 a 1 al Villarreal. És veritat que va fer 3 gols per a Milla i per a Milla no juga. Bueno, ja m'hi gusta. Mal. Ja me gusta. Però, mmm, ara, jo vaig dir ahir, i ho torno a dir, per mi, aquest partit, si jo l'hagués de plantejar, com soy cagón, i, i amb la situació que té ara mateix l'Espanyol, jo el primer que faria era seria eh, tapar-me bé. Llavors, el que tu has dit, Marta, als tres centrals, jo ho veig també, posaria tres els que tinguem, i després el gol, és a dir, portaria a zero. Per mi, portaria a zero hauria de ser la clau de la victòria. I dic victòria, eh? encara que surtis a la defensiva, dic victòria. Ara, Tomi Passalós diu, eh, diu, el che de Montsenglapbat, doncs, pues, oye, di lo que tu quieras, però, a veure, jo t'ho dic, hem de guanyar. No hem de... És a dir, no és tan fàcil per cap equip anar a un camp i guanyar. Cada cop ho serà més de complicat. És així. És així. I és una realitat. No. Però tot i que ells també s'hi juguen molt, valen el seu camp, jo crec que ha d'haver-hi coses que ahir hi ha après Diego i, i aquest equip. I és que contra ells no, no et val, jo crec, un plantejament d'anar a ser rècord. Compte, compte, que tenim aquí Paren un futbolista. Màquines. Tenim un futbolista...

Ahí, tranquilo, ¿estás bien o qué? Todo bien, todo. Bien. Sí, perfecto. Háblame en el micro, entonces ya perfecto, maravilloso. A ver, quiero oír tu voz, ver de cerca. ¿Qué tal? Tienes un bozarrón, tío. Sí. Una cosa que me gustó mucho, que te tengo que felicitar, es que en el día de tu presentación nos llamaste a todos por nuestro nombre. Esto es una cosa que dije, muy bien. Bueno, nada, ahí en, en Asturias solemos hacerlo, así que... Vine con eso, aprendido de casa. Bien, pues eso es un buen, esos son buenos modales y muy bien. Eh, no nos lo hace nadie, por cierto. No. Bueno, alguno cuando nos habla de nosotros, nos, nos, los oídos nos pitan. También tengo que decírtelo, pero no es por nada. Eh, José, vamos a ver. Estamos un poco cagados. Estamos cagados por cómo estamos en la clasificación y estamos cagados por las noticias de que bueno, tenemos muchas bajas en el, el, eh, en el 11 posibles, eh, algunas seguras respecto a los centrales. Eh, ¿Tú cómo ves este tema? Va. Bueno, yo primero el tema de la clasificación, yo creo que ahora mismo no hay, no hay que mirarlo, eh, nos equivocaríamos si estamos mirando la clasificación, es meternos piedras en la mochila. Eh, estamos centrados en el día a día y, y trabajamos pensando en el entrenamiento de mañana y en el partido del fin de semana, así que es la única mentalidad y visión que yo creo que debemos tener. Y en base a las bajas, yo creo que tenemos una plantilla bastante potente en ese sentido. Y, y si sí es verdad que hay bajas, pero hay muchos jugadores que pueden suplirlas perfectamente. ¿Tú mismo? ¿Te ves jugando en el central? Si dice el mister, oye, tú hay que tirar para adelante. <laughs> Donde el mister decida. Yo lo que quiero es jugar, vengo aquí a aportar mi granito de arena y la verdad que pongo todo a mi disposición para para que Diego la utilice como vea conveniente, tanto él como el cuerpo técnico. ¿Cuántos partidos jugaste de central este año? Bastantes, ¿no? Mm, no llevo la cuenta, pero sí que tuve que, que colaborar ahí con el Sporting por, también por una causa como, como esta de, de tener bajas en, en, esa, en, en lo que son la defensa central. Muy bien, Nois, eh, Noyas, el que volga, pues antes también intervenir. Buenas, perfecto. Yo quería preguntarte un poco sobre ese ir entrando. Claro, ahora primero todo será pues Llegar primero al 11, empezar a ser titular y demás, pero bueno, eh, hay premura, hay muchas bajas. Eh, tú sabes lo que es jugar de, de central. Bueno, no sé cómo estás encarando estos días con Diego, qué tal, porque él decía, hay que ir poco a poco, el chaval ha debutado ya en primera, pero ¿cómo estás viviendo tú ese papel a lo mejor de, de padre tutor de Diego en ese sentido para llevarte a eso, a que puedas en breve ser titular y estar allí a tope? Pues la verdad que Diego desde el primer momento ha sido súper cercano conmigo, eh, ha estado muy encima, me ha ayudado mucho y, y la verdad que bueno me ha hecho debutar en Primera División, como, como bien has dicho. Y, y como te digo, estamos aquí a disposición de tanto de él como del cuerpo técnico para lo que decidan. Y, y si sí, es verdad que le estoy muy agradecido tanto por haberme hecho debutar como, como por lo cercano que está siendo conmigo y como me está ayudando. Perfecto. Jordi, no sé... Sí. Hablando un poco de lo de centrales, durante estos días estamos hablando mucho de la posición de central, hay las bajas, no sabemos qué va a hacer Diego Martínez, pero seguramente sabríamos qué haría Abelardo. Abelardo dijo que José Grajera rinde mejor de central que en el centro del campo. Bueno, en el Sporting vivimos una situación donde sí es verdad que no, no teníamos los jugadores para, para esa demarcación me tocó jugar ahí varios partidos, cumplí bien y Abelardo me comentó que bueno por por el tema de jugar de tres, salida de balón y, y por cómo iba a las disputas y que le gusta cómo cómo estaba actuando esos días ahí de Central. Él dice que cumpliste, pero tú ¿cómo te sentiste tú allí? Yo me, a ver, se dieron buenos partidos y me sentí bien. Si es verdad que ya lo dije en mi presentación, creo que me, pregunt, me había preguntado Francés. Eh, donde me gustaba más jugar, eh, a mí siempre, siempre lo he dicho, lo dije allí en Gijón también, que mi posición preferida es el medio campo, pero como te digo, somos trabajadores, trabajadores del club y, y estamos a disposición de lo que se nos demanda. Yo te quería preguntar, justo ahora que mencionabas también, pues esto, tu llegada al español antes de tu paso pues, en el Sporting con Abelardo, no sé si tuviste posibilidad, por ejemplo, de hablar con Abelardo o con Gallego o incluso con algún jugador del español que hayas coincidido en las categorías inferiores de la, sub, de la selección española, pues cómo era este club y si ello te acabó de impulsar a venir aquí, porque sabemos que tenías otras posibilidades. Sí, eh, bueno, es verdad que tuve otras ofertas de otros clubes, pero la determinación que mostró el español en, en mi fichaje, tanto Mao como, como Domingo, fue, fue clave. Y tuve la oportunidad de hablar con, con exjugadores de aquí, como, bueno, tenía en el equipo a Víctor Campuzano, me habló muy bien de, del club. Eh, hablé mucho con Javi Fuego también, que pasó por aquí y la verdad que ahí en Gijón tuve muy buena relación con él y, y estoy to todavía estos días estuve en contacto con él. Y he hablado con Abelardo. Abelardo sí que me felicitó el día de mi firma y me estuvo comentando un poco, así que nada, estoy, estoy muy bien cubierto en ese sentido. Bueno, eh, te veo muy serio, te veo muy serio, es un tío serio, te veo. Entonces, para que te relajes un poco, te he buscado un colega, un coleguita que también eh, nosotros es amigo nuestro y, y bueno, es de tu pueblo, es de ahí de Gijo, Bueno, pueblo de pueblo, va sin segundas, ¿eh? o sea, es, de, es, es de allí, de tu ciudad. Eh, que pase, que pase, a ver, a ver si... Si lo reconoces, míralo, ¿Cómo ya, lo ahí. En serio? ya lo tienes ahí. ¿Qué pasa, hombre? No la esperabas esta, ¿eh? No, no, la verdad que no. ¿Qué tal, o? Oh? Bien, bien, todo bien. Aquí me están tratando muy bien, ¿eh? Hombre, a ver, es que yo estaba amenazado ¿Pero? por Senén. Si no te trataba bien, ya me decía que que, bueno, que, que, ah, no, que tiene a dieta la cual, de, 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 menta, de cachopo sí, y sí. eso no puede ser. O sea, eh, Senen, es que este chaval, que vamos Dime. a hacer fortuna, hemos acertado o no. Sí, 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 joder, sí, sí, sí. Os va a salir bien, seguro, ya veréis. Bien, ¿eh? Lo único está muy serio, aquí, chaval. No, no se ríe, digo yo, es chaval, está muy serio aquí la entrevista. Sí, si es que, digo yo, con, los, con los, sí. los asturianos que soy tan así de sangre caliente, aquí, oye, que aquí hemos tenido Luis García, era de Oviedo, era de Oviedo. No es lo mismo ¿Namá? que el Sporting, eso ya lo sé. Pero hostia, eh, son tíos aquí, los asturianos siempre han hecho fortuna aquí en este, en este pueblo, aquí también en el español. Claro, ¿verdad? joder, o sea, yo creo que también, con este oh. no nos equivocamos. Ahora sacamos no, no, la como no, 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 verás, me cómo que me estoy oyendo doble. Te estás oyendo yo doble. Bueno, a se ver lleva si. Lleva bien la cobertura sí. al culo, aquí, ¿eh? aquí... No. <laughs> no, es que Senen no, no paga el wifi. Eh, igual claro, sí que no, tenemos no, un no pequeño idea, problema tío. de retorno. Aquí antes tenía un poquito de eco. Mientras hablamos, a ver si lo puede ir solucionando también nuestro técnico Santi si es que no se ha quedado dormido, que lo suele hacer delante de las teclas. Senen ah, bueno. eh, pregúntale algo aquí al chaval. No, ¿qué tal estás sobre todo? Bueno, yo venimos hablando porque como estuve ayer en Barcelona y eso. Eh, le pregunté ayer que si ya tenía sitio donde vivir y tal y tal, pero como luego me comentaste tú lo de que lo ibas a tener y tal y no sé qué dije yo, buf, espera, voy a, no voy a seguir con la conversación, no se me vaya a escapar algo, hasta el día de, de tal, entonces no, vamos, no respondí por eso, ¿eh? no pienses que era, que era sí. nada en para ¿eh? pa que no para que no te dieras cuenta, claro, claro, había que mantener la sorpresa. ¿Qué tal por allí bien o qué? Sí, sí, la verdad que muy bien. Eh, ya lo comentaba antes, los compañeros eh, están todos muy encima mío también, me están ayudando mucho y, y como bien dices enén todavía me instalé ayer ahí, conseguí vivienda ayer, así que nada, en ese sentido muy bien, con muchas ganas también de conocer un poco más la ciudad, que quieras o no, ahora no la pateé mucho y, y bien, muy contento, los compañeros un lujo y, y todo espectacular aquí en el club. Oye, si, si vas por la ¿Qué? ciudad... ¿Te ha reconocido alguien? ¿Ya te ha dicho alguien? ¿No te ha saludado de momento nadie? No, ¿o qué? No, no, no. Claro. Es que hay que fichar por el Barça para eso. <laughs> no, la verdad es que ¿Qué, va, ¿qué que vas, a salir dicen, a dar, a dar paseínos? No, se está tranquilo, pero ya te irán conociendo. Hombre, La idea es que te conozcan, porque tienes que ser un tío importante en este club. Ojalá, ojalá. Aquí te es, hemos fichado porque me eh, yo creo que, que eso queda claro. El español contigo hace una apuesta de futuro importante. porque eh, bueno Y tú mismo también la has hecho. Explícanos un poco cómo fue... Eh, los últimos días, esos nervios, que si vengo o no vengo, que sí que no, el Braga por ahí, otros equipos que también tiraban la caña, ¿cómo fue eso? Bueno, fue, fue el final de enero fue muy complicado, fueron días muy difíciles, eh, se pasó mal eh, porque se dijeron cosas que bueno no se asemejan a la realidad, bastantes mentiras, pero bueno, al final todo está bien, estoy donde quería estar, estoy muy tranquilo, eh, estoy encantado de estar aquí. Y con muchas ganas, eh, no me meto ninguna presión, siento más que presión, siento esa gratitud por la apuesta que, que tiene el club en mí y, y con muchas ganas de devolvérsela con trabajo y con rendimiento, que es lo importante. Perfecto. Yo quiero preguntarte dos cosas, una, una primera pregunta rápida. Cuando llegaste en el Aeropuerto del Prat, fueron dos tíos locos ahí con un micro, yo era uno y el otro un compañero, y nos dijiste brevemente por qué te ibas. Eh, todavía no. ¿Aún no estaba todo cerrado? Bueno, faltaba la firma, que es lo importante. Pero ya era... O sea, Porque te vimos ahí un poco nervioso que te ibas rápido. No, no es que bueno, nunca se sabe. Igual de repente en el taxi que nos llevaba nos pasa algo y no llegamos a las 12 de la noche. No sé, al final, quieras o no, yo todavía no había estampado mi firma, así que de momento no podía decir mucho. Lo que estaba claro que el español había apostado, tú lo has dicho ahora que las relaciones muy buenas. ¿Desde cuánto tiempo lleva el español apostando por ti, queriéndote? Porque el año pasado estuvo a punto también ya, creo que estaba el español, el Getafe, parecía que venías y al final se quedó todo en nada. Sí, lleva tiempo teniendo esas conversaciones con mi agente y con mi entorno, pero bueno, la determinación que se mostró al final en este mercado fue esencial. Oye, Senen, tú cuando quieras decir algo lo Dime. dices, ¿eh? Que si no te vas a quedar aquí de espectador y sí, tú di no, lo, que tú te, no, no, lo que te apetezca. Te pues, te no, sobre todo saber su, su versión, que entiendo que la tendrá también, sobre lo que pasó aquí en, en los últimos días. Si tiene alguna opinión algo que decir... Bueno, yo creo que al final es lo que, es lo que dije. Tampoco hace falta que diga mucho más, hay que leer entre líneas. No se dijo toda la verdad en muchas situaciones, pero yo estuve tranquilo, estuve calmado, no quise, no quise meterme en, en ningún jardín claro. en ese momento. Sí. Y al final se estaban hablando muchas cosas que, como bien te digo, no eran verdad. Así que preferí estar apartado un poco de todo y una vez se solucionase todo, pues ya estar tranquilo, más que nada, no, no solo por mí, sino por mi familia y por mis amigos, que al final son los que también lo pasaban mal y, y para mí no era de buen gusto. Claro, no, pero bueno, hay, es que hay que entender un poco eh, la situación. Eh, yo lo entiendo perfectamente, José, porque al final es un chaval. Pues como Seren, que os habéis criado ahí en Gijón, que juegas en el equipo de tu vida, que estás ahí. El, estáis pasando unos años que no, no dais el salto para volver a primera. La gente confía en ti, porque es lógico, porque ven en ti uno de los jugadores con más calidad. Seren, estáis de acuerdo, claro, cuando la gente ve que un chaval así se va, pues se siente un poco mal. Incluso algunos se sentirá traicionado. Pero eso hay que entender que la vida profesional de un futbolista bueno. es la que es, ¿no? Sí, no, yo fue lo que, lo que comenté en su día. Al final es una oportunidad única. Te llega a un club de, de primera. Y, y yo, yo entiendo su, su parte personal obviamente y, y futbolística que carajo que al final vas a jugar en primera división que por ese Mira. lado pues, pues sí. es, eh, entendible. Sí, es verdad pero, que bueno como dime José dime, es, dime. Es, es un poco fastidiado porque al final eres de casa estás ahí eh, lo vives diferente pero es lo que es lo que decís es venir a la máxima categoría venir a un club grandísimo como como es el español con la historia que tiene y y con, con mucha ilusión y muchas ganas. Bueno, y tú lo habías dicho. ¿Y, y que tal con los Va compañeros? También. Y dijiste también que estudiarías una oferta, una oferta que también beneficiara a tu club. Exacto, y en este caso, exacto, exacto. yo creo que es un win-win para todos. Yo, José. desde el primer momento, fue lo que dije. Y llevo con el mismo discurso año y medio. Y ahí están las entrevistas y todas las declaraciones que he dado. Que desde que llegase una, una oferta beneficiosa para ambos, tanto para mí como para uh -huh. el club, eh, sería, sería estudiada. Y así fue, la estudiamos y ambas partes decidimos que, que era lo mejor, tanto para ellos como para mí. Entonces, uh -huh. al final, si estamos todos de acuerdo. Y escúchame, juegas en el español y sí te reconocen por la calle, porque aquí nos dice Albert. Yo lo saludé saliendo de la Dani ayer o antes de ayer en un semáforo, pero se quedó parado como diciendo, ¿a mí? Pues sí, te reconocen, José, ya, ya por aquí. Y hay gente ya que, que ya te está lanzando preguntas uh, por aquí. Hay pues gente va, que nos dice, pregunta. ¿no disgustaría nada un doble pivote vinigrajera con Dardé por delante? Aquí la ah, gente mira. ya tiene. Sus preferencias, no sé, en ese ecosistema en el centro del campo, figuritas, ¿eh? Por ahí tienes. Uf, uf. Yo desde el primer día que llegué lo comenté, todavía escribí a mis amigos que es un lujo jugar con gente de tanta calidad al lado, tanto como Sergi Darder, Edu, todos tenis, ahora es gente con una calidad inmensa y es un lujo poder participar con ellos. ¿Te ha sorprendido alguien? Eh, bueno, la verdad que eso Sergi Darder, Edu Espósito son gente con muchísima calidad, tanto, tanto ellos como Denis, tal, es, es gente que es difícil quitarles el balón. Mira, eh, Paconen hace una pregunta a Senen, so, eh, dice, "¿Dónde sí. lo ponemos? ¿Dónde lo pondrías tú? Tú que te estudias bien los equipos, eh? cómo verías tú el ah, mejor de, rendimiento de de de, de, pivote, de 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 aquí el amigo? De pivote, de pivote o tecla. Dime, dime. De pivote. Yo lo pondría de pivote. Hombre, yo lo pondría de pivote o de central, donde quiera el entrenador, también te digo, si yo con que juegue, a mí Hombre, me va vale, a pero... eh, Donde quiera, vale. Pero, claro, pero por eso te digo. De, de pero... pivote único, acompañar Bueno, Vinicius está ahí que es complicado sacarlo. El, haciendo un doble pivote con Vinicius, ¿lo ves, por ejemplo, ¿o no? Sí, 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 claro. claro. ¿Por qué no? Hombre, a mí de, de pivote es donde más me gusta para sacar el balón jugado. Ahí es donde, donde creo que además está, está más cómodo. Pero bueno, que donde le ponga Diego seguro que lo hace fenomenal. Así que, nada, que lo ponga donde quiera, que donde, que donde oye, juegue va Senen, a que no, seguro. Que no se moje él, vale, porque luego esto lo mira el mister. Oye, no, tú te Yo te, puedes mojo, mojar, yo te tío. digo de pivote, pero luego digo que Diego, oye, si lo quiere poner de central, que no vaya a ser por mi opinión, por lo que no le ponga, ¿eh? Que ponga... Oye, que lo ha dicho conviene, Senen. Lo no, no lo pongas. Vale, oye, eh, eh, parece que tienes en la cabeza buena bien amueblada sí. este chaval, ¿eh? Que sé que estudia y todo, ¿eh? Estás estudiando. Oye, ¿y cómo sí, lo haces sí, sí. para compatibilizar el estudio y, y el fútbol? ¿Cómo lo haces? Pues ahí en Gijón lo tenía más fácil porque iba por las tardes a la universidad y aquí estoy todavía con correos y eso para ver cómo puedo hacer, pero en principio yendo a los exámenes eh, finales, pues. ¿Qué estudias, das? por cierto? No tenemos preguntado. Administración de empresas. Muy bien. Mira, perfecto. Yo te paso los apuntes de mi hijo que también lo estudias. esto. <laughs> y hay eh, alguien en el vestuario sí, sí, que, sí, que también ha. Ojo puado, ¿no? <laughs> Javi Puado. Javi, Javi. ¿En qué curso estás tú? Yo estoy ahí a caballo entre tercero y tengo alguna de segundo todavía. Vale. ¿Y, ¿Y Javi cómo va? ¿Lo sabemos Yo ¿Lo Creo que por ahí. ¿eh? Por ahí sí, andarás. Sí. ¿eh? O sea, le puedes copiar, le puedes copiar los sí, deberes. Sí, sí. Pídele apuntes. apuntes. Oye, por cierto, José, una cosa. Espera, ¿quiere decir algo, Senén? Dime, dime. Sí, no, porque ya llevas unos días. Es importante. ¿Tú la catalá o no la catalá todavía? Eh, poquito, poquito, la verdad que poquito. No me he lanzado todavía. Bueno, Tienes que ver, empezar, ¿eh? Eh, que por de ahí, si no... Senen, tú, si tú, tú, tú este, que estuviste aquí casi un año le puedes enseñar. Claro. claro que sí. ¿Qué? Que tú que estuviste aquí casi un año le puedes enseñar. Sí, yo voy a enseñar, estoy guapo para enseñar algo yo. <risa> <risa> Teníamos que haberlo fichado a Senen Ahora es que tendríamos que haber hecho el pack completo Y habernos traído aquí a Senen y, y, y a José Yo creo que sí Pack gijones Vale, oye, chicos eh, Estamos de buen rollo Pero vuelvo a lo de Verán. siempre Promumen, Dime. ¿Te han hecho novatada? Ah, coño, importante mm, No, no, por ¿no? el momento no Se han portado de momento Sí, sí, esperemos que no lo escuchen No vayan a hacerme <laughs> nada, pero... pero eh. Esto se hace, de todas maneras, al inicio, ¿no? Sí, uh, en verano En verano Bueno Bueno, no sé eh, oye, esto que te quería decir, eh, que estamos contentos, que estamos, por, por supuesto, de que estés aquí con nosotros, eh, pero, pero seguimos estando en una situación muy de crisis. Yo no sé si esto te puede ser una presión eh, añadida por justamente debutar en primera, eh, hacerte un lugar en el 11, encima el equipo no va bien. ¿Cómo lo estás viviendo esto? Eh, lo, te lo dije antes, presión ninguna, la verdad, o sea, tengo, me siento que tengo una madurez bastante grande y para esas cosas yo creo que la experiencia al final es un número, no, no tiene nada que ver. Eh, para mí lo que es experiencia es eh, pues entender el juego, entender los partidos y yo me veo bastante bien preparado para eso. Y, y sí que pues quiero transmitir esa tranquilidad porque el, el vestuario está muy unido, estamos todos a una y estamos trabajando para revertir la situación, está claro. Perfecto. Y, y más allá de lo que comentaba ahora Francesc, es decir, de la situación que sabemos todos lo compleja que es, no sé si has notado cierto nerviosismo en el vestuario o como si no pasara nada más allá de cómo te hayan acogido a ti. No, nerviosismo no tiene por qué haber. Quedan muchas jornadas. Como dije, no hay que mirar la clasificación ahora. Eh, hay que centrarnos en el partido a partido. Quedan 17 partidos, si no me equivoco. 17 partidos son muchísimos puntos. Puede pasar cualquier cosa. Pero, como os digo, trabajando como se trabaja, como veo al equipo, no tengo ninguna duda de que, de que los resultados van a llegar. De decir que no hay que Uy. mirar. No, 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 Acabas de decir que no hay que mirar la clasificación. Nosotros siempre lo decimos y sí que no hay que mirar los partidos de los rivales, pero la miramos y vemos todos los partidos. ¿Vosotros la miráis la clasificación? Yo creo que es meterse presión, mirar la clasificación. Eh, miramos, sí que veo partidos, vimos el Madrid ayer, pero porque jugaba contra el, claro. el che y centrándonos en el próximo partido, el Elche. Y luego, cuando pues, pase el Elche, nos centraremos en el siguiente, que vendrá aquí el Mallorca. Pero eso es lo que te digo, es el camino. Yo creo que nos equivocaríamos si nos estaríamos pegando un tiro en el pie, si, si estaríamos pensando en qué puede pasar o en dos meses allá. Senen, dime algo. Yo, sobre todo, te pregunto también por el ejemplo que tienes en Javi Fuego. ¿Qué habláis, qué comentáis? Porque sois sí. muy cercanos, ¿no? Sí, sí, con Javi tengo muy buena relación y, y desde que estuvo en el Sporting, que claro, al final es un futbolista que jugó en mi puesto y me ayudó mucho, me dio esas ideas de fútbol también dentro y fuera y me ayudó mucho a madurar. La verdad que estuvo muy encima mío y, y bueno, todavía eso estuve hablando con él, me transmite tranquilidad, y a paso por situaciones como esta y peores. Uh -huh. Y, y eso, lo que te digo, tranquilidad y disfrutar el momento, ir creciendo y trabajando. Muy bien. Eh, además, Café Guao, wow, que, que hizo aquí un gran año, cuando al porta aquí que Sánchez Flores, eh, justamente fue cuando mejor puntuación se hizo de toda, de toda la era Chen. Eh, no sé, si vuelve a comentar algún tema. Sí, yo quería preguntarte un poco en, en qué se incide más durante los entrenamientos. Por ejemplo, esta semana, Elche... Eh, Cómo hacerle daño al Elche, ¿Qué, qué español vamos a ver, o sea, dejando a un lado las las bajas que tengáis, qué español vamos a ver, porque nosotros durante la temporada sí que es verdad que nosotros sí que como dice el mister estamos en una montaña rusa, un día estamos aquí y otro estamos aquí, vosotros vivís en una normalidad mucho más estable, pero en qué se incide más. No, Se incide yo no incidimos en nada diferente esta semana a la anterior. Yo llevo aquí dos semanas nada más y veo que el equipo trabaja igual. Pese al resultado trabajamos duro, trabajamos fuerte y se incide en el trabajo, en la fuerza, en el compañerismo, en estar aguerridos juntos, eh, llegar arriba, a hacer daño, todas las disputas, los duelos individuales al final eh, lo que viene siendo disputar y competir un partido. Oye, dime una cosa, ¿tú en qué espejo te has mirado, aparte de, seguramente Javi Fuego puede ser uno de ellos, pero en la Liga Española en, o en el Internacional, ¿qué, ¿qué jugador te miras un poquito? ¿Qué te, ¿Qué te parece? ¿A quién te pareces, crees tú? ¿O a quién te quieres parecer? ¿O? Pues la verdad que en mi puesto hay jugadores eh, espectaculares. En la Liga Española está Dani Parejo, que es uno de ellos, que es un grandísimo jugador. Y internacional, todavía estuve viendo el Manchester City el otro día un poco. Y Rodri es un pedazo de jugador también. Desde luego. Eh, la internacionalidad es una cosa que, que has vivido en categorías inferiores. Uh -huh. Claro, si la pudieses vivir aquí como perico sería sería la hostia, ¿no? Sí, sería espectacular. <laughs> Todavía tenemos el europeo sub-21 y pues trabajar para que para que pueda darse. Pero sí, sí, poder representar a España con perteneciendo al español es, es un orgullo también. Pero y Ahora está Luis de la Fuente que lo conoces perfectísimamente en este sí, caso. Sí, coincidí ah, con él en la sub-21 y es un grandísimo entrenador. Luego. ¿Y, ¿Y ahí en el vestuario qué tal? ¿Quién es el que el mejor te trata en el vestuario? Eh, en el vestuario, muy bien. Me encontré un vestuario espectacular. Lo dije, todavía se lo decía a los compañeros el otro día, que les agradecía el trato y, y yo creo que nunca había estado en un vestuario tan unido y, y con gente tan cercana como este, porque siempre hay alguna rencilla de estas, pero... Pero... No, esto el año pasado, si hubieras venido. Pues no, eso eso no lo sé porque no estaba, pero el no, este pero... año las, o sea, las personas, los futbolistas que, que me he encontrado, quitando la, lo de los futbolistas, las personas, uh -huh. son espectaculares todos, la verdad. ¿Conocías a alguien? Conocía a Joan, porque había coincidido con él en la sub-21 el eh, año pasado, y no, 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 a nadie más. Lo que es conocer a nadie más. Por cierto, eh, Joan García, que este año también, entre, con todo el lío que hemos tenido de los porteros, eh, pero bueno, ha tenido alguna oportunidad en la Copa, pocas, tú lo conoces bien, puedes dar fe de, de su calidad, ¿no? Sí, a mí yo siempre cuando coincidí con él en la selección me parecía un porterazo, a día de hoy que le veo entrenar me parece un porterazo. Pero claro, hay tres porteros y la portería está muy cara y, y son tres grandísimos porteros. Pacheco, que acaba de llegar, que es un lujo también como fichaje, Álvaro y, y Joan, son tres grandísimos porteros. Perfecto. Eh, ¿Tú crees que vamos a sufrir más de lo cuenta o no? Hombre, yo creo que, que no deberíamos sufrir, ¿no? Estamos, hay que, hay que, nada, esta situación vamos a salir de ella pronto, pero, pero no, no, tranquilidad. Yo es que la verdad que no me gusta decir si vamos a sufrir o no en palabras, lo hay que luego en el campo transformarlo en victorias, así que nada, espero que pronto podamos disfrutar de, de sumar tres puntos. Has venido a un club que de por sí es un poco sufridor. Te aviso ya porque has firmado para mucho tiempo. No sé qué expectativas tienes de tu uh, calle. No, no, bien, no, si no, equivoco, no tanto como otro. ¿eh? Sí, sí, así es. Pero bueno, eh, esperemos no, que no haya que sufrir mucho, esperemos que las cosas vayan bien y, y la verdad que... Eh, pues nada, trabajar y que sea lo que Dios quiera, pero vamos eh, a tirar para adelante y salir. Si de... pudieras hacer una lista de deseos a corto y a largo plazo en el español, ¿qué pedirías? ¿Qué te gustaría conseguir? Mm, a corto ganar a Delche. Y, bien, y... <risa> bien. <risa> es lo firmamos. Y, y a largo seguir ganando. O sea, poco, poco. De, momento, de momento eso es lo que te digo, miro el día a día. En la línea de ahora una vez te escuché que decías que tu sueño era marcar con el Sporting en el Tartiere, en un derby. ¿En qué sueña José Grajera ahora? Oh. Bueno, el oh, es, el sueño de, es el sueño de Senen también. Sí. ¿sí no? <laughs> pero tú, Senen lo tienes sí, más sí, difícil, sí. creo, ¿no? Yo creo claro, que es el está, sueño complicado, de está complicado, está complicado. De momento está ese. complicado. Pero, pero, pues nada, ahora mi sueño es marcar con la camiseta de, a, del español, está claro. Poder, poder disfrutar de lo que es celebrar un gol con la camiseta del español sería bonito. Bueno, eh, chicos, hemos llegado al punto final de la entrevista, Senen. Gracias por haber estado. Sé que ha habido problemas de sonido, te lo agradezco especialmente por eso. Se ha oído ah, bien nada, todo... nada. tus intervenciones, se han oído perfectamente. Nosotros las no, hemos oído, decir como yo hemos podido. Que pero habláis, habláis francés, que, que decíais que español, que está acostumbrado a sufrir y tal. Digo, yo joder, entonces, entonces aquí no sé qué <laughs> no, está. No, bueno, por eso, es que ya los traemos sufriditos, ya los traemos sufriditos. <laughs> <laughs> Oño, para que sepan dónde van, claro, esto no, esto no es un paraíso. ¿eh? Aquí se ha venido aquí a sudar sangre. Oye, Senen, gracias. Siempre que te pido cosas me claro. las haces. Te quiero un montón. Si gano la primitiva, te ficharé. Y haremos un mano a mano Perfecto. todos los días. Y, y también, como si ganó la primitiva, encima le daré pasta al Sporting para que suba a primera. Porque es un equipo claro, que me encanta ir al molinón. Y, y a ver ahí si ten cuidado, ten cuidado. Porque, porque yo, en cuanto des pasta para aquí, lo repesco. ¿eh? <laughs> Abrazo, amigo. Nos vemos. Abrazo, Venga, José. cuidaros. Chao, chicos. Chao, José. Chao. Bueno, eh, también te decimos a ti muchas gracias, José. Eh, tenemos un partido que yo sigo cagao, digas lo que digas, estoy cagado para el partido del Elche. Eh, igual yo creo que vas a salir de titular en algún lugar, no sé exactamente dónde, pero yo creo que ya toca. Las bajas también pueden ayudar a ello, pero en cualquier caso estoy seguro que salgas en este suplente de titular, lo vas a dar todo y que, y que has venido a un buen sitio. Somos un poco extraños, a veces rajamos un poco demasiado, pero te aseguro que, que aquí pues lo hacemos todo de pasión y de corazón, eso sí que no, no nos falta. Pues muchas gracias y nada, esperemos poder regalaros la victoria y que, y que no sufráis. Perfecto, estaría <laughs> bien, no me lo creo, pero sí. Perfecta. <laughs> Nemofe unos saltes una patita, pausa, tournem de seguida. Somi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teo ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCDE Stadium. Informa-te a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900 533 712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al Cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al Cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida de Vilafranca Sud de la Nacional 340. No ho sumar bé, tot per a la teva llar al millor preu. L Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Des suadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. 3 barra tienda parque lagrada grada ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella? ¿Un chuletón? ¿Unos caracoles? Desde la barceloneta hasta el tibidabo tienes un local de Restaurant Group donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita 3 y localiza el local más cercano a ti. Molt bé, doncs eh aquí estem, ens queden quatre minutets per acabar i que bé, no, aquest nano és un ja no perfecte, eh? Ja no perfecte. No la veritat, és el típico que eh, bien, cabecica bien, estudiant, tal, té de tot. Ara necessitem tu que que li donin pista i que aquest tio sigui important. Jo crec que hem fet una aposta per ell per això. Eh, va, Marta, què tenim a fer? Tenim a dir alguna cosa o què? Tenim promos? Tenim subs? Tenim leches? Tenim promos, oi, tant que tenim promos. Fins aquest cap de setmana, fins al dia 19, amb la retransmissió del partit contra l'Elche, estem sortejant una samarreta, una primera equipació de l'Espanyol entre tots els nostres subs. Si encara no ho sou, però ho feu, entrareu en aquest sorteig de subscriptors i, sobretot, ja us ho venim advertint, si esteu actius al xat el dia del partit, que serà quan fem aquest sorteig, haureu de preguntar si ho farem al descans o cap al final del partit doncs tindreu més oportunitats de guanyar aquesta primera equipació de l'Espanyol. Correcte, doncs ja sabeu, el dia de l'Elx, a veure si estem d'humor <laughs> per sortejar la samarreta calla, calla. o quan us sortegi la samarreta m'he dit, veta-te-me eh, pel cul o tu i la samarreta no, no, a veure si... Si anem 0-2, ja veureu quina gràcia fa la samarreta. Si anem 2-0, ja me la fotré en patates. No, si anem 0-2 amb un doblete d'algú, sortegem-la del jugador que ha marcat els dos gols. Sí, sí, sí. Vinga, va. Bé, això d'una banda... I marcarà Sergi Gómez doblete. <laughs> també, també. Bueno, és que ja ha marcat... Si vas per guanyar, eh? tots Escolta, Sergi Gómez me la va marcar... On uh, va marcar Sergi Gómez? A Getafe, va marcar l'any passat. I algun més crec que va marcar, eh? A, a Pontferrada... No, no, a Ponferrada no, a Palencia, Palencia, Palencia. Ah, Palència, no, li, a Palencia. Esto Atlético. A no me está entrada, no me está A, a Palencia, sí, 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 sí. sí. ¿Qué més? Que donem les gràcies, no podem? Sí, per favor. Estàs sí, clar, preparat? Clar, sempre, home, jo sempre estic preparat per donar les gràcies. Izan MT11. Ah. Davidki1975. Ah. Creo que ya está. ¿Cómo que ya ja está? Sí, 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 sí. pocos? Avui molt fluixet. Pues si sé, no os traigo un jugador, tu. Hombre. Avui <laughs> molt fluixet, eh? Ah, però en tenim un... Mira, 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 ja m'ho descuidava. Jo venia conduint cap aquí i em diuen reivindico mi bufido. Ah, Àngel Berguedà. S'ha suscrit per sis mesos. M'ha enviat una, una, pant una, pantalla, una captura del que s'ha gastat sí. i diu, quiero mi bufido. Així que, hombre. Àngel Berguedà. Ho ha fet bé aquesta vegada. Un bufido per Berguedà. Bien. Molt bé. Villa, no facis el senglar encostipat. El eh, Carles Pericolant, no sé quin senglar ja al costat de casa teva, però fas, fas, por. Eh, avui no he anat a pixar, no. S'està preocupant eh, si he anat a pixar, no. Però tinc, bu la bufeta m'aguanta. El que passa que l'altre dia eren massa coses. Era el del Barça. Allò del Barça em va, em va provocar una excitació que se me nubla la vista i anava mirant així. I tant, és igual. I què més, què més? Tenim que dir alguna cosa més? No, jo penso que no em deixo res, perquè ens han enviat ja les decres de Denis Suárez, però jo crec que ja és tard. És tard, i vol ploure. I us emplaço, mira, les penjaré a la web d'aquí una estona, Exacto. a la tarda, doncs entreu a l'agradaonline.com i allà podreu consultar aquestes eh, declaracions de Denis Suárez. Perfecte, doncs anem a acabar el nostre programa amb Estrella, amb la cervesa del Mediterrani. Som-hi, som-hi, som-hi. Estrella, -la. moment Estrella. Estrella patrocina el moment estrella del dia. Jo crec que el moment estrella del dia avui està clar, no? Per la visiteta que hem fet Claríssim. i una mica pel protagonista, no? També que hem tingut. Sí, si no, no sé, Marta. Grajera. 100% a sí. mi m'ha guanyat, a mi, a mi això em passa, eh? que les distàncies <laughs> curtes, els escolto... Sempre que, que venim aquí ens cau tothom bé. Tothom, després, tothom. Tothom. Bé, després, des de l'estudi, els mataries ara, a la mitat. Ara viat, he, però... hem de fer un Sergi Gómez a veure si no. Ah. canvies, Marta. A no. Potser és ell jo. qui no accepta l'entrevista. Jo crec que després de totes les que hem dit fes, de Sergi... Fes-ho al maig. Jo no he dit res, -ho, ho, ha dit tot la Marta. Quan jo me'n vagi de viatge a Disney, tràetelo. I... Bueno, pues ja miré també. Yeah. Sergio Gallardo, 17, diu... Vianos a Vidal del Cerro Grande. Estoy cagado, pues cógeme a mi, però és igual. Eh... Eh, demà... No, aquesta tarda. Aquesta tarda Ai, escolta'm, que és el cumple de l'Azo. Ah, que sempre... Ja que després de marcar-se aquell, jugador amb doncs Brian Olivan, pues, escolta, el millor, que, parés, lo millor que sí. ha fet és de que està l'Espanyol. I el xurrigol. Aquest... Bueno, sí, el xurrigol, és, és millor que el, que el Exacte. Marta, aquesta tarda tens Twitch. Què faràs? Què faré? Entrevistaré a l'entrenadora barra directora esportiva del femení, la Carol Miranda. Ui! Hostia, si no tengo nada que hacer, igual me paso. Estoy sola. Bueno, pues. Porque mi acompañante me ha dejado por el camino. veuré què faig, però, però igual, igual entro un moment. De depèn, depèn, t'ho diré, perquè tinc cosetes a fer aquesta tarda, que porto moltes coses, però, però igual em passo perquè em fa... m'agradaria. Estàs segura, Marta? No ho sé, no ho sé, perquè ja estic medio vetada, només em falta que algú entri a fotre més. tot. Bueno, eh, nois, gràcies per acompanyar-nos un dia més aquesta tarda. Tu ets de la grada, important, Carol Miranda, està en el ojo de l'huracán. Escolta, diu, Dani 83, diu, ja voy jo, via, pues vine. Bueno, tu si vols venir a fer el directe al eh, Gran demà... 645. Vamos bueno, a acabar esto, hombre. Ja? Ja? un minuto y mitja. Demà, demà, audició, edició normal de la grada i eh, doncs amb tota l'actualitat. Mira, sempre poden passar coses. Perdrem un central més pel camí? Espero que no. Vinga, us espero. Primer a la tarda amb la Marta. Demà, després, demà, a l'edició habitual de la grada. Adeu, adeu, adeu. Bona adéu. tarda, per Adeu. adeu.